Continua actiu l'incendi declarat dilluns a Campillo de Alto Buey, a Conca. El foc, que ha calcinat més de 1.200 hectàrees forestals, està ara mateix perimetrat i estabilitzat. Mentrestant, a Guadalajara ja està sota control l'incendi declarat ahir capvespre. Un accident de trànsit va ser l'origen d'aquests dos focs. A Yeste, Albacete, s'espera que en un parell de dies pugui quedar controlat l'altre foc que es va declarar dijous i que ja ha cremat 3.300 hectàrees. Segons el Ministeri de Medi Ambient, en el que duim d'any s'han cremat 59.000 hectàrees. És el pitjor xifra dels darrers 5 anys.